Benvinguts a Hit en català, on treballarem un interval de màxima intensitat i comencem amb mobilitat. Avui, l'objectiu principal d'aquesta sessió és una cosa curta, intensa, però molt tècnica. Comença. Una que ho tenim. Anem al terra per acabar d'escalfar i comença amb una planxa. Comença aquí, aguanta uns 2 segons i una vegada que ho tinguem, puja aquí. Aguanta. Perfecte. Planxa, vas molt bé, és un molt bon exercici per escalfar tot el que és l'espatlla. Sí? Aguanta. Ja ho tenim. Prepara, baixa. Anem a fer aquestes flexions. Pots anar combinant de les que més t'agradin. M'agrada personalment molt les de tríceps, però també pots fer aquestes on treballes aquest pit. Super. Fes-me un petit descans. Recordem, són descans curts i necessitem un treball molt intens. 3, 2, 1, planxa, i d'aquí toca la teva espatlla. Com esteu veient, és un treball de 20 i descans de 10. Sí? És a dir, no tenim temps per perdre. Vinga! Puja intensitat, no paris. Descansa. Recorda, són 10 segons. Tornem una altra vegada. Vas amunt, d'aquí, baixa, puja. Has de portar el cap al terra i puges. Vinga. Vull tancar-me a casa mentre el sol m'abrasa. Perfecte. Petit descans. Estic cansat perquè hauria... Comença. Esquerra. Posa. I aguantes. 3, 2, 1. Aguanta. Perfecte. Amb el que poc temps, si vols, aguanta aquí dalt. Aguanta. Si no, no hi ha cap problema. Aguanta aquí. Si és massa, pots posar el peu, i aquí. No passa res. Sí? La qüestió és intentar-ho i no parar. Perfecte. Petit descans. Aprofitem. Anem a la dreta. 3, 2, 1. Ja vull a dalt. Vull a dalt. Perfecte. Ja aguanta. Aguanta fort. Apreta bé l'oblic de l'abdomen. Està treballant. L'espatlla en cap moment deixa de treballar. Vinga. Ens queden 3, 2, 1. Perfecte. Mira aquest gir. Aprofita. Descansa aquí. Perquè ara ve el Superman. Anem a volar una mica. 4, 3, 2, 1. Busca dalt. Baixa. Tot el moviment és ben controlat. Em pots estirar els braços o me'l pots encongir una mica. Depèn del que tu necessitis i de les molèsties que puguis arribar a tenir a les espatlles. Vinga. Va, fem una més. Perfecte. Descansa. Molt bé. Amb aquell treball fem una mica de dorsal i aquí anem amb abdomen. 3, 2, 1. Aguanta aquí dalt. Aguanta fort. Aguanta. Braços. Aguanta fort i aguanta una respiració constant. 3, 2, 1. Prepara. Descansa. D'aquí, situats. Coordinació. Camina. 3, 2, 1. Camina. Busca enrere. Ves endavant. Ves enrere. Perfecte. Aprofitem per descansar. Anem a buscar una bona planxa. Planxa frontal. Em poso aquí perquè ens mirem
perquè hi hagi contacte visual. Mira'm. Concentra't bé. Nota aquestes espatlles com treballen. Porta el pes endavant. Super. Aguanta'm fort. Nota com tot el teu cos ja crema. Notes com estàs treballant. Super. I fes-me un petit descans. Molt bé. Tornem a començar. Anem per les flexions. Ara. Acabem de pujar. Anem a fer-ho. Ben obertes. Treballant aquest pit. Recorda, no és obligatori posar els genolls. Si estàs capacitat i si tens ganes de fer-ho bé, lluita-ho i fes-ho a dalt. No et rendeixis. Super, perfecte. Descansa. Anem cap amunt. Ara, aprofita. Fem una marxa. Recupera pulsacions. Perfecte. Recupera. D'aquí. Baixa. Aguanta. Molt important. Aquí. Baixa dins del que puguis. Si no permet baixar més, no passa res. Prefereixo que baixis poc abans que baixar del tot i flexionat. Baixa fins on tu puguis. I a poc puja. Obre bé el pit. Perfecte, amunt. Estigues orgullós del teu dia. Estigues orgullós del que has fet. Estigues orgullós d'aquest entrenament. Sí? Recorda aquesta sessió. Recorda el bé que ho has fet avui. Molt bé. Hey. Bravíssimo. Ara, perfecte. Moltíssimes gràcies per haver-me acompanyat una vegada més en una sessió així. Només dir-vos moltes gràcies i, sobretot, fem esport en català. Que vagi molt bé. Fins la pròxima.